Benvolguts barcelonins i barcelonines. Soc l'alcalde de Barcelona des de fa 6 mesos i en aquest període he pogut confirmar cada dia i viure de prop el potencial que té la nostra ciutat i la seva gent. Ciutadans, entitats, empreses, comerços, institucions, cadascú des del seu àmbit, esteu aportant el vostre granet de sorra perquè Barcelona segueixi avançant. Ara que s'apropa el Nadal, volem agrair-vos la vostra implicació perquè la ciutat superi totes les fites que tenim plantejades i desitjar-vos unes bones festes de Nadal i un feliç any 2012. Tots sabem que l'any vinent no serà un any fàcil. Aquests dies de Nadal, quan molts de nosaltres seurem a taula amb la família, segur que ens vindrà al cap que hi ha moltes persones que ho estan passant malament. També persones del nostre entorn més proper. El Nadal té aquesta doble vessant. És un dels moments més feliços de l'any, on els més menuts de casa esdevenen protagonistes. Gaudim amb la il·luminació dels carrers i les activitats que s'organitzen a tots els barris. Són dies per compartir amb la gent que estimem. Són dies que volem siguin d'il·lusió i d'esperança. Però és també un moment difícil per a molta gent. I això ens ha de fer reflexionar i ser més solidaris i generosos que mai. Des de l'Ajuntament estem treballant de manera ferma per ser al costat de les persones i perquè Barcelona no deixi ningú enrere. Com a alcalde, la meva prioritat principal és la lluita contra la crisi, la creació d'ocupació i donar suport als col·lectius més vulnerables. És aquí on estem adreçant tots els nostres esforços, en seguir construint una ciutat on la gent pugui trobar feina i dur una vida digna amb seguretat, amb serveis de qualitat i en un entorn net i endreçat. Una ciutat que fa una aposta clara per la cultura, pel coneixement, per la innovació i per la creativitat. Una ciutat compromesa amb el benestar de la seva gent. Barcelona sempre, sempre se n'ha sortit de les dificultats i ara ho tornem a fer. Com a capital de Catalunya tenim la capacitat i hem demostrat tenir la força per tirar endavant. Escolteu, abans d'acomiadar-me vull fer-vos una proposta ben nadalenca. Veniu a la plaça Sant Jaume, visiteu el pessebre, que enguany s'inspira en l'art romànic, i visiteu també l'exposició de figures del pessebre. Estic segur que us agradaran. Bon Nadal i feliç any nou.